Benvinguts al canal de Nintendo Hype. Estem a Multihype. Soc Jordi, m'acompanyen els meus col·laboradors, Rulitox i Jordi. Benvingut, Rulitox. Benvingut a tu també, Jordi. Benvingut, Jordi. Benvingut, si m'has obligat a vindre, perquè la suja és meua. Calla, basura. Bé, anem a començar el segon episodi del Guns Gore & Cannoli. Li tirem, companys? Tirem-li. Tira-li. Tira-li, que eres el mando uno. Ah, té raó, que eres un loser, no tens molts òrgans. Què fas? Sempre fas el mateix. Va, tio, vos donar 3 segons més. Dos. Però que no m'ha parit l'astronauta. Uno. Ara. Tindries que donar-li el deixar de Rambo a Jordi. Però si Jordi és un astronauta. Però no, va lo Rambo. No com tu. Que tu vas ahí sempre darrere. Jo em quedé viu, com es quedava Rambo. No. Que vos joda, em vaig sense vosaltres. Vale, va. Anem molt sense Jordi. Ah, va. Per què no ha explotat? Si poden encendre una pata. Atràs, Satanàs. Ah, jo vaig a la Rambo avui, va. No, perdó. Merda, me l'han passat. No sóc Rambo. A mi em fa por quan tiro granada, és que van a vindre a mi. Tio, pues el tirar és perfecte, la granada. Quina dificultat han de triar? Difícil, suposo. Vamos, pues que hagi prou gent. Fàcil no pareix. Ah, la policia li estia tornant a granada. Home, que malo eres, tio. Sí, perquè ara pareix que costa més matar els zombies. I això no serà Donkey Kong? Home, quasi. Estava tirant barrils, tio. Però si torna a aparèixer, li incluïssis el ruïdo de Doink, Doink o Super Mario, com vens com un caix. Va, hi ha uno que està anant. Però no tenc col·lec... No, l'han matat. No, l'has matat tu sol, des de més estem jugant. Hala. Què? No t'agradava la granada esculenta? No, estic enfadat. Per què? Tio, t'has carregat tot abans de començar-lo. Què va? No puc, te l'has carregat així, no perquè així... Toma! Que sou uns merdes. Per què? No! Que t'has tragat una grana i no ha sigut Jordi, ara. Sí. Perquè m'ha caigut a l'altre costat. Ah, tio, que les granades només me les puc tragar jo, eh? Vale. Així ho podem fer, això, o què? No, es queda bugueat. No vols que es queda nens, això? Sí, sí. Ja heu menjat... Mira, ja tenim els còctels... Tenim còctels molotov. No, m'he quedat sense munició en l'escopeta. Vale, vale. Com mola, com cremen. Tio, com mola, això sofreixen, mira-los. Jordi. Ui, Jordi! Que fino no poder tirar-te los partanos. Oh, my God. És que no pensé quedar-me soles davant d'en Jordi, saps de clar que com una grena. Ara té soles... Quedar-se davant d'en mi és perill, ja ho sabeu, avui. Sí, sí. És molt vengatiu. Mira qui prometes ficar el foc, és qui està demanant... Mira, si ara m'estic quedant superbé, no? Aïlla! Sereu cabrons! No, no, no. O sigui vosaltres! Que deixar tu cara al poal en seix, són normals. I t'escaco regues contra ell quan ja estava en seix. Cago en culpa. De moment te'ls culpes a nosaltres. Si no estic mirant en un moment que estic mirant la taula a veure que estigui entrat tot bé. No és culpa nostra. Jordi, això va flotar, no t'acosta. Si ja estava mirant aquí. Molt bé. Mira, ara sí que t'ho entenc, no? Jordi, no vinc a botar-se-lo, no menjar-se-lo en la cara. Estava intentant disparar-li, el que passa és que es veu que estava carregant i no m'ha donat temps d'acabar de carregar. No vols agradar-lo el joc? Sí, però Jordi no para de destruir-ho. Però que no, mateu-ho ja. Entonces no t'ha molat? Pues nota que era faena per tu. Sabrós, que gràcies. Va, que Jordi està a punt de morir. Vull morir també o què? Home, veig això. No tinc que morir jo, eh? Si no morir jo, no és un capítol del Guns Gore & Cannoli. Mira, ja estic quasi a punt de morir. Estic on fire. A veure si és de veres, eh, Jordi. Jo confio en tu que mulles, eh. Tens que morir. Ui. Pam. Oh, tenia una nova. Te l'has menjat, eh. In the face te l'has menjat l'explosió. Sí.
Tío, m'encanta la música del joc este. Sí, sí, mola prou. Està superguai. M'ha gastat un molt bon moment. Sí, sí. Jo estava esperant-me, però no estava destinant res. El quarterback. Us ha menjat a tots. No, jo me l'ha botat. No, t'ha pegat. Jo no he arribat a hora, bastant que l'heu arribat. Sí, jo sóc el... Ja has decidit tapar el mando, com t'havia dit al principi. Ai, el mando. No, encara no l'ha mutillat. El mando no... Saps que no s'havia fet dir? Era una de les coses que es passa. T'aguantes, tio, és el que hi ha. El que n'hi ha juga. El públic ho agrairà. No, no ho agrairà. Ah, mira, ara m'ha cremat. Xils, que no mors encara. Perquè hi ha moltes cures, que si no... Ja hauries mort. Si s'agreixo per l'olito, ja hauries mort per ràpid. Sí, sí. Mira, no veus? No parem de curar-nos. Normal que no... Mira, si ha mort... Què fas que no mors, muite? Sí, tio. No, però no el joc en general, ja. No, jo també tinc ganes, tranquil. No notes com que ja comences a sobrar? Home, ja començo a pensar un poc. Esteu és que digueu que vaig a Palmar als 27 i és que digueu que vaig a Palmar als 30. O sigui, ja començo a pensar un poc que sobre, perquè este ritme... Tirem avant. És 27 encara queda molt. Ui, sí. Ja sé que és l'any que ve, però... Me se va a feria. De mi també, de mi, de mi també. No sé què fa allí, la Miley Cyrus. Gràcies per salvar-me la pell i evitar que em devoraren. Cap problema. Però qui eres i què dimonis està passant així? No he posat un peu en terra ferma i ja m'han intentat mossegar. T'entenc, col·lega. Portes quants dies atrapat així dalt. Em diuen Rusty. Sol ser que persones de tota la ciutat van començar a convertir-se en zombis fa un parell de dies, després del dia Sant Patrici. Tota la ciutat estava envaïda abans que ens n'abonaren. Els únics que resisteixen són els gàngsters, els matrins i les dents. Has escollit mal moment per visitar-nos, t'ho assegure. Sí, bé, no estic així per l'arquitectura. Em diuen Vinny Cannoli i estic buscant un paio anomenat Frankie, la mosca. No el coneixeràs? Oh, sí, Frankie. Eixe paio sempre està fotut amb els merders. Però per què el busques? L'he de trobar i portar-lo directament amb el cap dels Bellucci. Els Bellucci, eh? T'has enganyat de zona de la ciutat. El seu territori està al costat nord del riu que divideix tot per la meitat. Si vols el meu consell, et recomano fugir d'aquest infern mentre tinguis un parell de cames per fer-ho. No puc fer això. Em paguen una bona fortuna per portar-lo viu fins allà. Sinó que imagina que deu ser algú molt important per a ells. I això fa que sigui algú molt important per a mi. Pots portar-me fins ell o no? Crec que sé on està. Però crec que és massa perillós parlar així ara mateix. Reunim-nos en la casa d'empenyoraments al final del port. No està lluny d'ací. Parlarem allí. Bueno, pues ja s'ha acabat un altre episodi. Sí, fins així arribaria el segon episodi del Guns Goren Cannoli per a multihype. Alguna cosa a comentar, companys? Sí, tio, que no has mort. Ha quedat més senzillo. No has mort ni la meitat. Sí, tio, hauria d'haver palmat més. Jo tenia granais que anaven molt bones intencions i no t'han pegat. Bueno, ha sigut una pena. Ha creat caos per no res. Sí, sí. I m'ha incluït en el bullying perquè damunt els rulitos no parava de tirar-me-les perquè estava al teu costat. Vull dir, ets com la peste. Sí, sí. I ara... I aquell un violent. Una última granada de despedida. No, tio, però per què? I... Bé, fins a si arriba. Tira-ne alguna. Era l'última. Se n'ha guardat una pel final. No, no, me l'han donat o algo. Sí, te l'has guardat per al final per a matar-nos ara. No, no, sols... Havia tirat totes i de repente pareixia... Ha tingut una de repente. Bé, en qualsevol cas, fins a si arriba ja el segon episodi del Guns Goren Cannoli. Fins la pròxima. Adéu. Adéu.